Aquest és un acte una mica especial perquè normalment nosaltres fem els actes al matí perquè està jubilat, ens convida més al aquest horari de les 10:30 al matí, però el Francesc ens va dir que ell, com que ja sabeu que treballa a TV3 i a Catalunya Ràdio els matins, doncs que no podia venir i que havia de ser a les 7, doncs bé, veurem com reacciona la gent a les 7 de la tarda, però ha vingut gent, podeu fer la xerrada de bé, presentant Francesc, té poc a presentar perquè el coneixem tots, el coneixem tots de la tele, i si diem una cosa, mirant una mica el seu currículum i vist que teníem una cosa en comú, he pensat, mira, ja comencem bé. Ell ha estudiat geografia i jo també. Que jo no sabia que era geògraf, però està bé que fos geògraf, perquè és una feina que a vegades no es valora, aquest geògraf, que ho toquem tot, però no... No acabem de tocar res. No toquem de tocar res. I això m'ha fet il·lusió i dic, mira, direm que és geògraf com jo. I aquí estan al sofà dos geògrafs. I una cosa que ens va cridar l'atenció, volíem parlar de l'emergència climàtica, del canvi climàtic, què podem fer, i pensàvem en alguna persona que pogués parlar d'això. El Francesc ens va venir molt ràpid perquè és una persona que a nosaltres ens sembla que és molt didàctic, és a dir, que quan fa no es limita només a explicar el temps, la meteorologia, sinó que sempre aprofita per parlar de coses del clima i de sostenibilitat i de medi ambient, i vam pensar que estaria bé dels meteoròlegs que teníem o de la gent coneguda que podíem portar, doncs portar-lo amb ell. Per tant, li deixem la paraula amb ell, esperem que us agradi, gravarem la sessió com sempre perquè els que no puguin venir d'aquí uns dies estarà penjada, i algú dels que esteu aquí fa un petit resum perquè després surti publicada la nostra web. Gràcies per haver vingut i endavant. El vostre permís, aprofitaré el micro perquè porto un dia llarg i aquesta hora la veu ja va de baixada. Mireu, el canvi climàtic, què hi podem fer? Primer de tot, el clima ha canviat sempre. Per tant, aquell argument que sabeu que hi ha qui utilitza de dir, escolta, ens hem de preocupar tant perquè el clima ha canviat sempre i per tant, escolta, quins nervis ara amb el canvi climàtic i tot això. Sí, d'acord, però per primer cop a la història nosaltres l'estem ajudant a canviar, és a dir, els canvis naturals que hi ha ara mateix ens porten cap a calor, però és que a més hi sumem per primer cop a la història del planeta que una espècie que habitem al planeta influïm en el clima. I això, en segon lloc, ho està accelerant. I l'acceleració és un mal presagi, perquè la història de la humanitat ens demostra que sempre que ha canviat el clima sempre hi ha hagut bufetades. Que les bufetades en el futur siguin diferents, sí, clar, a cada moment de la història, però canvis en el clima abruptes, no tan ràpids com els que s'estan produint, sempre han desembocat en bufetades. I per tant, per primer cop a la història, aquesta espècie ho té monitoritzat, sabem que anem cap a un desastre, podem dir així, però l'espècie humana té unes conductes, ja ho sabeu, especials, en què el cervell, jo no soc expert, però aprofito que vinc de 3 dies a Girona d'un congrés internacional que hi ha hagut de residus, i avui, precisament al matí, ha tocat dels aspectes conductuals de la persona, neuròlegs, psicòlegs conductuals, etcètera, etcètera, i han explicat molt bé que hi ha una part del cervell que és el cervell reptilià, que és el cervell estàtic, trosset de cervell que ve estàtic, és a dir, que és el que intenta, per entendre'ns, assegurar la supervivència i la vida, i qualsevol canvi, qualsevol variació s'activa i es posa en mode prevenció. I això
en algunes persones és molt més marcat, en d'altres no tant, però que en definitiva qualsevol canvi hi ha una alerta i és un senyal de perill. I ara el cervell de tothom, que no vol dir que durant la vida no hi sigui això, però ara hi ha una situació que tenim identificada, que tenim monitoritzada, que sabem, no tots els detalls que hauríem de saber, però que tampoc els sabrem mai, perquè hi ha una sèrie de variables que són incontrolables i que, per tant, bueno, es poden precipitar coses en un sentit, en un altre, hi ha coses que no les sabem, ni les sabrem amb antelació, però en definitiva sí que ho tenim monitoritzat i si anem cap a aquests canvis, per exemple, aquí surts i aquí a Ciutat Vella doncs veus una muntanya de contenidors, etc. Imaginem que a Ciutat Vella diuen anem a posar el port a porta. Pam! Hi haurà tota una sèrie de gent, com va passar a Sant Andreu, que es posarà en mode alerta. Curiosament, Sant Andreu és l'espai dels 36 municipis de l'àrea metropolitana que amb el porta a porta més èxit ha tingut i més ha reciclat, 82% de les deixalles. Un èxit absolut. Malgrat tot, hi ha unes persones que se'ls va activar el cervell, un trosset, i es van posar en mode prevenció i després, jo no sé què han fet aquestes persones, perquè no sóc de Sant Andreu ni home, clar, jo no segueixo el tall de les persones, però en definitiva s'ha incorporat es va trencar un hàbit de dir, escolta, tot s'hi va, la merda, pam, i ja m'ho recullen i me'n despreocupo. I en canvi, el porta a porta hi ha hagut un trencament d'hàbits i això és un senyal de perill, però després hi ha una part del cervell que és la que permet que continuem funcionant com a persones, és la part mecanicista, que és la part de tornar-ho a assumir com a normal i sortir d'aquest pam, contratemps. Bueno, sigui com sigui, clar, tenim una sèrie de problemes els humans, El més evident és que som 8.000 milions de persones. Això és primer. Aquí sí que ningú pot dir allò, bueno, és que això ja havia passat o això sempre ha passat. No. Fa 2.000 anys érem 200 milions. 1.800 anys després, començament del segle XIX, érem 1.000 milions, varen multiplicar per 5. 150 anys després, 1950, 4.500 milions, varen tornar a multiplicar gairebé per 5. I ara, en 73 anys, hem passat de 4.500 a 8.000 milions. Clar, això no s'aguanta per enlloc. I a més, amb una distribució planetària nefasta. Nefasta en el sentit de desequilibrada. 62% a Àsia, 10% de la població mundial a Europa, 7% a Nord-Amèrica. A partir d'aquí, els altres venen al darrere. Bé, equilibrar tot això, posar-ho, endreçar-ho, etcètera, etcètera, és... Jo vull creure que no és impossible, però és molt difícil. Molt difícil perquè... Però, aviam, jo sempre veig el got mig ple i confio i vull confiar que s'anirà posant ordre. Però clar, si amb la pandèmia ja no ens ho hem posat d'acord amb el paper de vàter, doncs confio poc en la humanitat. Ja em direu. Aleshores... Bé, això és Elegido, Almeria, i és un exemple del que és una fotografia agroalimentària d'Europa. També jo crec, clar, dir que és nefast garantint l'alimentació, no ho sé, però el model segur que sí. Per què? Doncs
Clar, això, a diferència del Mar Menor, és el Mar del Borat. El Mar Menor està tancat, ja ho sabeu, s'ha podrit, literalment, per un tipus d'agricultura. Hi ha altres elements, eh? Però per un tipus d'agricultura també que doncs bé, al final utilitza els fertilitzants a dojo, etc. I clar, a Múrcia hi ha dos elements econòmics que sustenten la regió murciana. És l'agricultura, l'alimentació i el turisme. I els dos s'han jugat allà al Mar Menor. Clar, aquest és un desordre que ara s'està produint a Doñana. D'una manera abrupta, bestial, etc. Clar, què en sabem aquí de Doñana? Mireu, pel que fa a l'agricultura, són aquests fresons i maduixes que veieu a totes les botigues. Els compreu? No els compreu? Bueno, si els compres, estàs ajudant a fer que Doñana ho continuïn assecant. Clar, aquesta frase que acabo de dir és lapidària. Lapidària. Lapidària perquè, clar, la roba que jo porto està fabricada a la Xina i la que portem els que estem aquí, potser no tothom, potser hi ha gent que fa servir roba orgànica, local, no ho sé, eh? Però en general sí. Bé, i 50.000 coses més d'aquest funcionament humà bueno, que potser ens ho hauríem de plantejar de la A a la Z, no? Bé, aquí no hi ha problema de contaminació, sí que hi és, eh? Però no es nota, hi ha molts corrents, clar, és la zona de trànsit de l'Atlàntic i el Mediterrani, prop de l'estret de Gibraltar, relativament a prop, i aquí tota, perdoneu la merda, se'n va. I aleshores, aquí, doncs, vinga, Anxes Castella, com diuen, i el model social que hi ha aquí al darrere, etc, etc, etc. Per què tanta dèria amb els combustibles fòssils? Perquè sabem perfectament que la crema de combustibles fòssils està fent l'hivernacle natural que tenim i que permet la vida a la Terra, que és l'atmosfera, per entendre'ns, fer-lo més gruixut, aguantar més la calor que tenim. Aquí hi ha un 85% de les emissions mundials, per això no us suma el percentatge. Després n'hi ha d'altres de molt menors. No vol dir que siguin poc importants, diríem, són menys importants respecte a aquestes. Fixeu-vos, generació d'electricitat amb energies brutes. Petroli, gas, carbó, etc. Més d'una quarta part de l'energia de les emissions mundials. Que vol dir que fem servir combustibles fòssils, cremem, i això va fent efecte hivernacle. 17% per ser els combustibles fòssils, ara ho desgranaré. El transport, el 14% del problema mundial. 18% indústria, manufactura, producció, etc. Agricultura, 10%. Es criminalitza, es parla de l'agricultura, escolta, i la ramaderia, i les vaques, i els pets de les vaques, i tot això, però és que clar, són 8.000 milions de persones. El que primer hauríem de començar a actuar, és anar liquidant aquest model inorgànic d'agricultura amb fertilitzants intensius, etc, etc. És a dir, quina diferència hi ha entre anava a dir el cabo de gata, entre l'ejidos i vernacles i un camp amb certificat eco. Quan tu veus una etiqueta que et diu eco, compte, eh? Perquè aquí hi ha
aquella publicitat que posa eco a tot arreu. No, no, hi ha d'haver aquell segell verd. Hi ha un segell que és TCPAE, és el català d'eco, hi ha l'espanyol, que és un altre, però és un segell igual, i hi ha l'europeu. Doncs vol dir que aquí s'hi ha tirat el mínim de productes químics, etc. I per tant, allò, per entendre'ns, serà més sa. És possible que afavoreixi que no desenvolupem segons quines malalties, etc. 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 A partir d'aquí, si avancem en desgranar tot això, combustibles fòssils, fixeu-vos, només per la producció, transport i refinament, falta refinament de petroli i gas, se'n va un 68% d'aquest 17 mundial. La mineria del carbó se'n porta un 14. Anem al transport. 14% mundial és el transport, però el terrestre és el 74% gairebé. El 6,5% el transport aeri i el 14% el marítim. Compte, aquí estem entrant en territori pantanós. Primer, s'ha posat molt de moda això de les fotografies de les esteles de condensació, etc. Jo, de fet, cada vegada que faig un tuit a les xarxes socials, m'insulten, diuen de tot. Menut, no sé què, no sé quantos... Bueno, sapigueu que jo no estic menut. No. Sí, són molt aparatosos les esteles. Els contrails, les esteles dels deixants de condensació, són molt aparatosos, però clar, el planeta només volen, només entre cometes, 120.000 avions al dia. Hi ha 2.600 milions de camions, furgonetes, motos i cotxes. La diferència d'emissions és absolutament diferent. I llavors hi ha gent, no sé, treu aquestes fotografies, que està molt bé preocupar-se per enteneu-me, per la problemàtica de les emissions dels avions i que haurien de ser més nets, etc, etc. Però caram, escolta, surt aquí, passeja pel paral·lel, i el que estàs ensumant és extraordinàriament més perjudicial per la salut humana i en termes també absoluts d'aportació al planeta, etc, etc, que no passa als avions. Cada cosa al seu lloc. I els vaixells, bé, ens hem creat una necessitat, perquè és així, de logística permanent, i abastim tot el planeta. Clar, aquí, en aquest transport marítim, una gran part d'aquesta logística està dedicada al petroli, al gas, al carbó, perquè l'hem de transportar de molts indrets del món. Cosa que les energies renovables de proximitat, el sol, el vent o la hidràulica desgraciadament quan hi ha aigua, doncs no tenen. És a dir, d'acord, jo haig de fabricar unes plaques solars, igual que haig de fabricar aquest sofà, haig de fabricar el terra, haig de fabricar-ho tot, però com jo tinc les plaques solars al meu terrat, jo produeixo electricitat. I això és democràtic, això t'acosta l'energia a casa. D'acord? Si no tinc prou espai, hi ha opcions. Hi ha opcions de tenir l'energia renovable a casa, sense espai. Després ho explico. Però bé, hem de matar això. Hem de pagar una part important d'aquestes emissions, clarament. Per això s'insisteix tant en l'electrificació. Però l'electrificació
amb electricitat fabricada amb renovables, si no tornem a caure en el problema. Bé, aquesta és la variació de la temperatura els últims 2.500 milions d'anys. Estem en una època freda, eh? Estem aquí al final. Val? Sí, el Juràssic. Dinosaures. Cau el meteorit i baixa la temperatura i els llangardaixos moren. I és que els canvis climàtics han afectat i afecten i afectaran, com no pot ser d'una altra manera, totes les espècies que conformen el planeta, inclosa la humana. Perquè som una de les espècies del planeta. De fet, quan diuen el planeta té un problema greu, no. Planeta, se l'hem fot. Perdó. Planeta. Planeta, a no ser que caigui un pagès amic meu, diu lo meteorito, no sé que caigui lo meteorito, el planeta farà la seva. El problema el tenim nosaltres, les espècies que habitem al planeta, que si el planeta no és amable, no el tenim suau, no el tenim de part nostra, doncs anem de mal en pitjor. Perquè a més els occidentals tenim una distorsió i els que sou, les que sou més grans, ho teniu molt clar, perquè veniu de més enllà i en alguns casos de l'època de la postguerra. El planeta, tranquil, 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 ho ha estat molt poques vegades. I els últims 25, 30, 35 anys l'Europa occidental ha tingut una etapa, diríem, privilegiada, sense grans, n'hi ha hagut, però en renous. Bé, sempre ha canviat la temperatura, si ens acostem més, aquí estem a 18.000 anys, aquí estem a l'actualitat, anterior glaciació, el zero no vol dir 0 graus, vol dir la temperatura considerada normal, veníem de més fred, la inclinació de l'eix de la Terra fa que el Sol tingui més o menys alçada de l'horitzó i per tant és determinant en les glaciacions. Ara no, però d'aquí 15.000 anys en ve una. Ens hem de preocupar, està clar, perquè fa 13.000 vàrem sortir de les coves i d'aquí 15.000 potser no haurem tingut temps ni d'entrar-hi per refugiar-nos. Però bé, sigui com sigui, és una de les causes de variació en el clima, la inclinació de l'eix de la Terra. La segona és l'activitat solar, aquesta és determinant, el Sol és com una bomba, bé, és la que garanteix la vida, és el cor, i no sempre el Sol batega de la mateixa forma. Durant l'època medieval va bategar molt, per entendre'ns, i la temperatura va ser tan alta que la vinya arribava a Escandinàvia i al sud de Groenlàndia hi havia cereal d'hivern, i els vikings van ser els descobridors d'Amèrica, com sabeu, estic en un àmbit culte i per tant segurament la majoria ho sabeu, que cap a l'any 900 hi van arribar, i a Terranova hi ha restes arqueològiques dels vikings, etc. No és que li tregui mèrit, Colom, no, i a més està molt a prop aquí, pobret, però bueno, ells s'hi van anar primer perquè se'ls hi van desfer els gels de l'Atlàntic Nord, gràcies a aquesta bonança medieval. Entre el 1300 i el 1900, aquests 600 anys de petita edat del gel, el Sol ens va abandonar. I en aquesta època, cap al 1700, a les portes del 1800, toquem fons. Amb una temperatura, fixeu-vos, mitjana planetària, un grau per sota de la normal. Ara estem una mica més d'un grau per sobre de la normal. Estem aquí. Aquesta transparència té molts anys i la vaig deixar aquí expressament. La vaig deixar aquí expressament. Perquè aquesta transparència jo ja la feia servir als anys 90. D'acord? I clar,
Ara estem al Mediterrani a un grau i mig i al planeta 1,2. Estem aquí. Val? Hauré de demanar a un grafista que tingui una mica de traça de posar una línia vermella amb un color vell llampant aquest tram final i d'això, però està fet expressament perquè realment va fort. Aquí quan toquem fons i estàvem un grau per sota, és a dir, dos de diferència respecte a l'actual, els rius catalans es glaçaven tots a l'hivern i carros i cavalls creuaven per sobre el gel a l'hivern, pic de l'hivern. Per tant, compte amb les variacions d'un grau amunt i avall d'una mitjana planetària, perquè ja ho sabeu, una mitjana està feta a base d'uns quants actors en aquesta mitjana, i en aquest cas són milers de punts de la Terra que porten a aquest valor comú i planetari. I tres, l'activitat volcànica. L'activitat, aquí hi ha el Mauna Loa, és l'estació instrumental de referència més antiga del planeta, al mig del Pacífic, estació de control de contaminació no de les ciutats, sinó de fons, perquè està en un lloc extraordinàriament remot. I les tres úniques erupcions amb cara i ulls del segle XX. Aquí tampoc trobaríeu la del volcà islandès o el de la Palma. Totes dues són dues erupcions, perdoneu, de merdeta. Molt, molt petitones, molt minúscules. Clar, nosaltres la de la Palma la vàrem viure d'una manera clara, no directa, però gairebé, les televisions plenes, aquella gent que l'entens perquè parla castellà, no és un islandès allà que el veus llunyà, etc. I sí, impacta, però vaja, és un volcà que no sé ni si feia part volsú. Aleshores, aquests són els tres grans i aquí sí que hi ha baixades posteriors importants a la temperatura, perquè el que trobem és que la radiació solar disminueix. Injecció de pols, de materials volcànics, atenua la radiació solar i la temperatura durant un temps, mentre dura, i posteriorment, per la inèrcia, doncs la temperatura baixa. A Catalunya les coses no són diferents. Fixeu-vos, època freda i després època càlida, però no tot el país es comporta igual. Aquí hi ha el massís dels Pirineus i en aquest cas és des del Golf de Biscaia fins al Cap de Creus, per entendre'ns. Fixeu-vos com els Pirineus s'escalfen molt més. I l'època freda clara dels anys 70, jo era petit, jo soc del 66, però tinc el record, i tinc el record fins i tot quan tenia 11 anys de l'estiu més fred del segle XX, l'any 77, és l'any sense estiu. A Barcelona hi va haver un dia, clar, jo no era friqui en aquell moment, del temps, però al cap de poc temps sí que va sortir aquesta falera i al cap d'uns anys vaig mirar dades i hi ha un parell de dies aquí al centre de Barcelona a l'agost amb màximes de 16. Màximes. Amb tempestes, amb fred, etc. Però vaja, el 2002 també va passar, és l'any sense estiu, eh? Xiringuitos tancats, platges buides, aquella nit, la del 31 de juliol, que va caure una pedregada immensa a l'autopista de Badalona i van sortir les llevaneus a netejar la pedregada. Això va passar a l'estiu del 2002. Vull dir que elements ja n'hi ha, d'extrems i de distorsió, però en definitiva anem cap a un escalfament molt clar. La pluviometria aquí a Sabadell és una sèrie bonica perquè comença, la del Fabra comença el 14, el 1914, en aquest cas a finals del segle XIX,
és respectant la sèrie, perquè és la mateixa ubicació, la Societat Mercet, una fàbrica tèxtil de Sabadell, després té anys de mesures, l'Observatori de Sabadell, però en definitiva trobaríem això. És a dir, a partir del 1950, la mitjana és aquesta, la taronja, que gairebé hi ha tot just una dotzena d'anys que es compleix la mitjana. Però el clima mediterrani ens porta que uns anys plou bastant, altres anys plou molt poc. I trobar anys normals és molt difícil. La mitjana està feta a base d'extrems i ara, a partir del 1950, cada cop és pitjor. És a dir, plou pitjor, més mal repartit, més irregular i de més mal gestionar. I això es va accentuar. Per tant, la màxima és clara, la conclusió és clara. Emmagatzema, estalvia aigua, perquè igual que s'omple la bassa, se't buidarà segur. I cada vegada més i més ràpid. És així. La precipitació ha anat fluctuant, hi ha una lleugera tendència global a la baixa, d'un 3-5%, estadísticament no es considera remarcable, i hi ha dos elements importants. D'una banda, aquí quan diu respecte a la mitjana 1850-1900, és el període de referència que es pren en la temperatura, podríem dir, normal del planeta, que és just alguns estats ja havien començat feia molts anys la industrialització, la revolució industrial, d'altres no, etc. Es pren aquesta franja. I fixeu-vos cap on tenem la previsió. Anem cap aquí. La vegetació se'n ressenteix, no cal que us digui. Un mes abans madura la verema, és el cas de Falset, dades des de 1920. L'estiu més fred, es nota. No vam fer verema fins a mitjans d'octubre. L'aigua del mar no és una excepció, i a l'aigua del mar, a diferència de la temperatura de l'aire, és un element que, des del punt de vista físic, té unes característiques que fan que la inèrcia sigui absolutament diferent. Si jo escalfo aquí un bol d'aigua i la faig bullir i la deixo refredar, trigarà unes hores a refredar-se. Si agafo un calefactor d'aigua d'aire calent i l'enxufo, aquell aire de seguida se'n refredarà. Per tant, que s'escalfi d'aquesta manera l'aigua del mar és realment preocupant. Abans feia bastant de menys calor. Superar els 35 graus a l'Observatori de l'Ebre, que està tocada a Tortosa, el terme de Roquetes, no passava gairebé mai. Fa 110 anys, 120 anys, 3 dies a l'any de mitjana. I alguns anys ni això. Ha canviat molt. Mireu, dies amb mínima superior a 20 graus. Què passava, què passa i què passarà? El que anomenem nits tropicals. Que anem pel Pedregà. Fixeu-vos Reus. Fixeu-vos Barcelona, 93. De 71 a 93. És una mitjana. Sapigueu que anem molt bé per complir-la. Queden només 26 anys. Però anem molt bé per complir-la, perquè l'any 22 vam tenir 115 dies, no 93, 115. Vull dir que anem per nota i ràpida. I dies amb màximes superiors als 30 graus.
Què ens espera el 2050? Mireu, dos exemples a nivell de Catalunya. El 2050, d'aquí 26 anys, perquè clar, quan parles de 2050 sembla que sigui molt enllà, però 26 anys no és tan enllà. Per nosaltres sí, perquè és possible que ja no hi siguem, inclòs el conferenciant, però... No, perquè jo d'aquí poc també em jubilaré, 8 o 9 anys. Aleshores, clar, jo em faré 60, no res. Aleshores, clar, si li sumo 26, 86, home, ja, si 79 és la mitjana, és que clar, això és lleig, de parlar-ho. Però com que sou del ram de la pedagogia i de les xifres, i sou racionals, us ho puc dir, ja sabeu que és 79 amb els homes i 82 o 83 amb les dones. Però clar, les mitjanes són traïdores, molt traïdores, d'acord? Ah, sé que sou professors, professores, i que per tant, escolta, no, no, la platea no hi ha aquí votants de Vox. Bueno, potser sí, però home, enteneu-me el que vull dir. La gent que té més desenvolupat el cervell reptilià. Aleshores, sí, clar, perquè és la gent que és més estàtica, més conservacionista, més conservadora. Bueno, no estic dient res dolent, si m'estan veient, que no s'enfadin, però és que és així, vull dir, no... Ah, una cosa... ja m'heu entès. Aleshores, a partir d'aquí... clar, fixeu-vos, Viella. Clar, 3 mesos a Tremp, més d'un mes a Viella, i a la costa no puja tant perquè clar, hi ha el regulador del mar, i si bufa vent marítim, doncs costa de pujar. Bé, el canvi climàtic a nivell terrestre té tots aquests elements, l'augment de temperatura en superfície, la desfeta de les cobertures de neu i gel, tenim l'augment del nivell del mar. Clar, si jo faig aquesta conferència a Gràcia, jo els he dit, no us preocupeu que no us arribarà al mar, però aquí sí. Val? I clar, això que fa una mica de gràcia té unes implicacions bestials. Té implicacions gairebé en tot l'ordre de coses. Perquè clar, primer, les platges, adéu a les platges. D'acord? Adéu als passejos marítims. Tot això passarà. Tenim la certesa que passarà. Clar, si cau un meteorit o hi ha una massiva erupció volcànica, passaran altres coses i potser això no passarà. Però clar, això no ho podem controlar. No sé si m'explico. És a dir, el monitoratge de la situació que tenim ens permet dir si hi haurà una erupció volcànica massiva com fa 27.000 anys a Nova Zelanda i Austràlia, que pràcticament va aniquilar l'espècie humana, perquè la temperatura mitjana planetària va baixar 5 graus, va congelar tot el planeta. Això no ho podem controlar, ja ho sabem, si ha de passar, d'acord? Per tant, si traiem tot això, tenim clar que aquesta primera línia de mar no hi serà. Acostem-nos a Catalunya. 10 centímetres ha pujat el mar en 30 anys. Direu, home, encara queda, encara queda. Bueno, d'aquests 30 anys, en els últims 10, n'ha pujat 7 dels 10. És a dir, s'està accelerant. Ara ja estem a 10 centímetres per dècada. Val? Però clar, no és que diguis, mira, pujant mig pam. No. És que mig pam o 10 centímetres vol dir que entra l'aigua 10 metres. I en cas de temporal, molts més metres.
Això què vol dir? Doncs vol dir adeu-siau a l'aeroport del Prat. Això vol dir adeu-siau a la línia de tren del Maresme. Això vol dir adeu-siau, doncs, al turisme com l'entenem. Això està escrit en el tercer informe sobre canvi climàtic a la universitat. No ho trobareu ni a l'Isla de los Famosos a la nit ni a Lectures. O sigui, no us ho explicaran, però està escrit. Hi ha tota una sèrie d'experts, el món universitari, etc., que van fent aquests informes. Aquest informe, vaja, ens ho detalla prou bé. I a més és que els humans som així, i el conferenciant també. Ho dic perquè de vegades aquestes conferències pot semblar que jo vinc a boco i vosaltres us aneu fent petits i petites i el conferenciant se'n va tan tranquil. No, no, jo també formo part d'aquesta societat i també soc pecador. Ara, això no vol dir que no haguem de ser conscients d'intentar posar els nostres granets de sorra i ser exigents en una sèrie de coses. Aleshores, ampliem l'aeroport del Prat. No entraré en la seva conveniència o no. Simplement dir que, home, si fóssim racionals, si hi ha aquests diners i convé que continuï l'aeroport del Prat, primer protegim-lo. Després ja l'ampliarem. Seria la manera d'actuar. Crec jo, començar la casa pels fonaments, però això no ho fem mai. Bé, algunes vegades sí, però poques, d'acord? O la línia de tren del Maresme. Què hem de fer? La suprimim? Home, jo penso que un país que vulgui anar cap a la transició verda, l'aposta pel ferrocarril ha de ser ferma, ha de ser robusta i ha de ser molt competitiva. Per tant, no, clar, s'haurà de treure, s'haurà de desmuntar. Hi ha qui diu, el pujarem lluny, cap allà on circula l'autopista, ben amunt. Teniu el cap Mataró, que passa per dalt, etc. Home, això seria llançar els calés. Qui anirà a buscar el tren a dalt? No, el tren ha d'anar per baix. Fem un metro, el soterrem i ja està. Això val diners, però ja està, no passa res. No hi entrarà l'aigua del mar, si es fa bé. Tampoc entra a la línia del metro quan va per aquí el delta del Llobregat, soterrat, en alguns trams, etc. Per tant, la línia groga. La línia groga està sota el nivell freàtic. Sabeu que treu milions de litres d'aigua amb les bombes que hi ha, que es paren, sinó un de tot. Vull dir que no és un problema tecnològic, Aleshores, a partir d'aquí, tenim una feina de por. I a més, a l'estiu volem anar a la sorra i anar a la platja, no? Ens agrada, no? En general, hi ha qui li agrada més la muntanya, hi ha qui li agrada més la platja, això és sovint una discussió entre les famílies, les parelles i així. Deixem-ho de banda, però arribar a la sorra com la vols? Neta o no? Potser l'hauríem de deixar humida, compacta i que la natura faci. Perquè si passem el rasclet, com el passem cada dia, li estem dient a l'onada, quan passis tu em portes tot. Clar, és una incoherència de primer ordre. Com ho solucionem? Doncs no ho sé. No tinc la resposta. Podríem parlar i sí, trobaríem un consens, l'hauríem de trobar, però no sé, no tinc la resposta blanc o negre. Val? Fixeu-vos en això. Bé, ja ho heu llegit tot, el trànsit de mercaderies als ports amenaçats. Aquí anem. Aquesta persona d'aquí és el Manel Elias, corresponsal a Moscou, clar, això no és Moscou,
Això és la planta de gas liquat més gran del món, que fa 6 anys es va inaugurar a la zona del mar Àrtic, a la península de Yamal, a la Sabeta. Hi ha un port arcaic, militar, etc. I als anys 90 van dissenyar aquesta planta per treure el gas de Sibèria i a més punxar sota perquè es veu que hi ha bastant gas. A partir d'aquí, els que van dissenyar tot això, entre els quals hi ha Naturgy, van dir, podem transportar el gas pel nord perquè els científics ens diuen que des d'Àsia fins a Europa podrem navegar el 2030. Això queda res, 6 anys, 7. Però es van equivocar. Es van equivocar perquè quan van inaugurar la planta, el desembre, això és desembre, són les 2 de la tarda, hivern àrtic, per tant negra nit, 15, 16, 17 sota 0, no fa molt fred l'àrtic a l'hivern, fa molt a Sibèria, 50 sota 0, terra endins, és com Lleida i Vallirana, per entendre'ns, Vallirana és l'àrtic i Sibèria és Lleida, d'acord? Sí, continentalitat, més continental o no. Clar, si ja anem cap a Daroca, Molina d'Aragón i Sòria, aleshores ja ho reblem en clau. Bé, doncs es van equivocar perquè el desembre del 2017, per primer cop a la història de la humanitat, un vaixell de transport de gas, un tanker que es diu, ja va fer el viatge de Seul a Le Havre, França, de Corea del Sud. 13 dies menys de navegació que pel canal de Suez. Per tant, ja sabeu que li interessa el Putin i els seus amics. Bueno, els seus amics no sé si en queda algun. Sabeu que els seus amics els convida sovint a esmorzar i si dona iogurt caducat, no ho digueu, i es veu que es troben malament, s'agafa una diarrea que no els hi curen i es moren. És curiós, no sé què els hi passa. Bé, això té l'energia, però vaja, Aràbia Saudí també ja ho sabeu. Aràbia Saudí, sabeu que hi ha opositors, com aquell periodista i la seva dona, que es van anar a casar a l'ambaixada d'Aràbia Saudí a Turquia, i ella va sortir, i ell també, però ell dins d'una maleta en forma de carn picada. Això està filmat, i aquelles imatges, no de la carn picada, sinó la maleta. Aramco, la gran petroliera saudí, que ha tingut uns beneficis propers als del Mercadona. Sabeu que Mercadona ha tingut com 700 milions de beneficis d'euros i Aramco 160.000 milions de dòlars el 2022. I té personal qualificat, molt qualificat. Estic pensant en el Froilán, 120.000 euros a l'any a l'oficina, allà, que crec que és un enginyer de prospeccions petrolieres. Vaja, els pous, els té molt controlats. Sí, clar, molt bo. Bé, això és l'energia a distància que tenim. Ens queda estar al sofà i anar pagant la factura als de sempre, etc., o intentar aportar els nostres granets de sorra i moure'ns. I ho podem fer de forma gratuïta, sense invertir ni un duro. Ara us ho explicaré. Bé, les renovables és l'únic camí, perquè és l'única manera que sabem de produir energia massiva, econòmica, a diferència de l'actual, extraordinàriament democràtica. Clar, qui digui que vol fer una nuclear, vol fer un negoci. Clar, els que venen plaques solars també. Però clar, si una persona té una nuclear i te l'explota durant 40 anys, et vendrà l'energia
quan vulgui i com vulgui i el preu que vulgui. Amb les plaques solars tu la fabriques. D'acord? Bé, a partir d'aquí hem de ser... D'aquí a l'explicació. Hem de ser, doncs això, cada cop més elèctrics. Això no és una moda, bueno, si li voleu dir moda, digueu-li moda, però l'electrificació doncs permet que en aquesta olla, això és com funciona el sistema elèctric espanyol, d'acord? Tenim una olla a on fabriquem els quilowatts i ho fem amb energies netes per una banda, hidràulica. Bé, no són netes absolutament, perquè hi ha qui m'insulta a les xarxes i diuen: escolta, tu què et penses, els materials per fabricar les plaques solars i el ciment dels pantans, de les cimenteres? Bueno, i què fem? L'altre és anar a les coves, o perquè són 8.000 milions. L'altre és la pandèmia, i dels 8.000 milions en queden 1.000. Aleshores ens posarem a tot. Però no ho sé. És a dir, és molt fàcil, allò parlar, però i parlar des de casa nostra, que és un indret atractiu, confortable, etc., amb tots els problemes del món i amb d'això, però comparat amb... I vaja, si sortiu aquí a Ciutat Vella, ja ho sabeu, i és un barri que el conec perfectament perquè el meu pare tenia la fonda aquí, a Ciutat Vella. Per tant, el conec perfectament. Aleshores, eòlica, hidràulica, solar, renovables, és a dir, sabem fabricar energia de forma neta, sense emetre CO2, gasos d'efecte hivernacle. Nuclear, ostres, no emetem gasos d'efecte hivernacle, això és fantàstic, però clar, que no se'n valquen, com deia la porta. És a dir, clar, la nuclear és una fàbrica ingent d'energia, està clar, però pensem, per exemple, en la primera central catalana que va néixer, va funcionar, va morir i l'estem desactivant. Vandellòso. És una central que es comença a projectar als anys 70. Val? És una central que entra en operació als anys 80. Es construeix, no sé si durant 10 anys, una cosa així. Igual que un parc solar, 10 anys. Opera, hi ha un incendi greu, si recupereu les imatges, busqueu-les per Google, veureu els bombers entrant allà a la nuclear amb un uniforme del Pescanov, de l'anunci, del Pescanov, doncs així. I l'incendi, per sort, no acaba malament i s'atura la central i ha estat... gairebé 20 anys en desmantellament i ara està en latència, etc. I els residus estaran controlats i vigilats fins al 2100. S'han de pagar els 100 reactors que queden de tot l'estat, és una decisió que està presa. I la majoria abans de 6 anys hauran tancat i ens queda, crec, Vandellòs 2, que ha de ser l'última, cap al 2034, si no recordo malament, no queda pas tant. Primer tancarà ESCO 1 i ESCO 2. L'abandonament de l'energia nuclear ve perquè, primer, apagar la nuclear, la desactivació i el desmantellament de les nuclears no es podrà apagar fins al 2100, no estarà apagat fins al 2100. Llavors, clar, no és fem una central nuclear i vinga i fem quilowatts i que bé que anem. És que és una rèmora.
en tots els sentits. I si voleu entrem en la radiació, i si voleu entrem en possibles actes terroristes, perquè vaja, com que hem vist hi ha moltes coses, doncs aquestes les hem vist i poden ser. Jo ja sé que els avions no cauen cada dia i els agafo i crec que és molt segur el transport aeri, però bueno, Spanair va caure, German Wings va caure, els trens d'alta velocitat, l'Àlvia, Santiago, cor, malgrat el judici, hi havia uns problemes evidents que els ferroviaris es posen les mans al cap. Bueno, al final, què voleu que us digui? Podem no dependre d'una energia controlada per una o unes poques empreses, prefereixo 100% les renovables. I no entro més en el tema nuclear. A partir d'aquí, fabriquem l'electricitat, la transportem amb alta tensió amb la xarxa de les grans torres, de Red Elèctrica Espanyola, i hi ha una distribuïdora que ens la porta dels, per exemple aquí a Barcelona, de Sentmenat, centre de transformació cap a Barcelona, o de les cinc centrals que hi ha a dins de Barcelona. Aquí dins de Barcelona funcionen cinc centrals de gas. Vale? Tenim tres aquí al Besòs i en tenim, crec, dues aquí dins del port. Hi ha cinc. Per entendre'ns, com la de Cercs, més potents i més grans, n'hi ha cinc. I les tenim dins de Barcelona. I és curiós com a les xarxes socials aquesta gent dels avions també et diuen que els creuers són un problema, i clar que són un problema de contaminació global. Evidentment, evidentment, és un model de turisme superintensiu amb el consum de recursos, amb la contaminació, etcètera, etcètera. Però ningú parla d'aquestes cinc centrals per produir electricitat dins de la ciutat, constant funcionament. Per sort, igual que amb els creuers, només arriba a terra ferma un 3% d'aquestes emissions. Per què? El règim de vents a Barcelona dominant. Se'n va tot mar endins. Però que se'n vagi mar endins vol dir que el planeta s'ho menja. Ara, no ens mata com la contaminació dels cotxes. Val? Perquè el tub d'escapament el tenim al costat. I és molt diferent. Aleshores, la distribució la fa majoritàriament a Catalunya una empresa italiana que coneixeu, que és E-Distribución, Endesa. Val? És el 96%. D'acord? Hi ha altres distribuïdores, a Solsona hi ha l'elèctrica del Cardener, a Caldes de Montbui hi ha la Caldense, a Serós la comercialitzadora de Serós, a la Garrotxa hi ha la farmacèutica d'Olot, la Bassols, a Osona i el Ripollès distribueix a Estabanell. Aquestes són menudes, el 96% però E-Distribució. Per tant, probablement tots els que estem a la sala ens ho porta E-Distribució fins al comptador, però del comptador a la bombeta és el paper de la factura o el correu electrònic de la factura digital, d'acord? Que és la comercialitzadora. N'hi ha 230, no sé quina us ho porta a vosaltres. Poden ser molt variades. Pot ser una cooperativa, sense ànim de lucre, Som Energia. Pot ser una gran empresa, Naturgy, Siglo XXI o alguna cosa així, que jo diria que és de la italiana. Què més? Pot ser Esclat, pot ser Bonària, pot ser Audax, pot ser Ola Luz, pot ser Cepsa, totes aquestes, com les companyies telefòniques,
entra, tu pots estar amb la que vulguis. Ara bé, sabeu que hi ha els colorins aquests de l'energia que et porten a casa si és neta o bruta. La mitjana espanyola està a la D de Dinamarca, d'acord? La més majoritària al mercat, crec que és la del segle XXI, és la G, d'energia clara. La més bruta possible, d'acord? Tu pots triar quina energia vols a casa. I aquest és un dels elements que us proposo, disruptors, clarament. No és que penseu que també en posar-vos unes plaques, en, no ho sé, el que pugueu en la vostra vida diària, sinó simplement trucar a la vostra companyia, si no esteu en classe A. Si esteu ja en classe A, no sé, potser jo fa 15 anys o 20 que estic en classe A, però les xifres diuen que només un 20% de la població està en classe A. I és una cosa que no s'entén, perquè tu ho fas i és gratis, el canvi. És, escolti, vull energia neta, classe A. D'acord? I em direu, home, i com ho certifiquen? Bueno, perquè simplement ells compren els quilowatts amb una solar, amb una eòlica o amb una hidràulica, en aquella olla inicial. Aquí el paper aquest de la factura està comprant aquí. Tot això, clar que paga uns peatges, un transport de l'energia, clar que paga aquí entremig. Paguem. Però en origen haurà estat fabricat de forma neta. D'acord, després els electrons es barregen. Bueno, passa res. Si nosaltres com a consumidor li estem dient al fabricant que ens ho fabriqui de forma neta, cada vegada més electrons nets circularan per la xarxa. Simplement és tan fàcil, si esteu familiaritzats amb internet, entreu a la pàgina de la vostra comercialitzadora o d'una altra, que sapigueu, n'hi ha 90 de les 200 que siguin exclusivament classe A, i ja està, energia verda. Mireu les tarifes, també, això sí, n'hi haurà que us costaran més cares i n'hi haurà que us costaran més barates. Estic pensant, és que jo, clar, jo no puc dir marques ni recomanar, ni molt menys, però estic pensant en un anunci de la ràdio que sento ja fa dies i setmanes que diu portem contracte o pla no sé què, que som, és una comercialitzadora catalana vinculada a un supermercat, que diu que som la més barata de l'Estat. Sí, fa setmanes que és l'energia més barata de l'Estat. I és classe A, és verda 100%. Que voleu continuar amb la de sempre? Escolta, feu el que vulgueu, vull dir, només faltaria. Pam, truqueu, això, i dieu, vull classe A. Clar, pot passar que si us venen a la G, us diguin, oiga, no, miri, que el preu, és que clar, li haurem de canviar el preu, tenim una oferta, no, és que vull classe A. Bueno, és que miri... Bueno, aquí està la vostra paciència, no ho sé, aquí tenem... Jo tinc molt clar el que faria. A partir d'aquí heu de fer el que més us convingui. I això una miqueta, és com amb algunes coses entrar en una botiga o en un supermercat. I aquesta xerrada fa uns dies la feia Mollerussa, i els hi vaig dir que escolteu, quan entreu al Plus Fresc, és el supermercat més famós de Lleida, quan entreu al Plus Fresc i aneu al prestatge de pomes,
trieu les de Lleida o trieu les dels Alps? Perquè clar... És a dir, tu vas a fer una xerrada al rovell de l'ou de les fruiteres del país, que una pila de gent dels 77.000 habitants de tot el Pla de Lleida es guanyen la vida, una part important, no tothom, la fruita, etcètera, etcètera, i resulta que vas en el súper i trobes... Bueno, això és com anar a la Rioja i trobar-te un prestatge ple de Priorat, Montsant i Alella. Home, siguem coherents. Aquí està això. És a dir, oh, quins granets de sobre, quins granets de sobre. Home, primer hem de pensar, desgraciadament, la majoria amb la butxaca. D'acord? Però hi ha gent que no ha de pensar en la butxaca o hi ha de pensar poc i que una cosa d'aquestes no la mira. I clar, ens estem tirant pedres al teulat. Aviam, jo si vaig a un colmado i hi ha un pernil de jabugo o un pernil de Tailàndia, ja sé que no em fan, Tailàndia, us he posat un exemple... Bueno, suposo, no ho sé. Però enteneu-me, home, jo tinc molt clar quin agafaré. El que passa és que potser el jabugo... He posat un mal exemple perquè sembla que el menjar de proximitat hagi de ser necessàriament car. I no. No. No sé, el supermercat que jo compro, hi ha una pila d'oferta, per exemple, de pasta alimentària, de pasta, de galets per la sopa i tot això, que són eco, i és eco, i val un euro la pasta, vull dir, enteneu el que us vull dir? Que al final la compra activa és important, I en aquest sentit, us vull, en un súper també pots triar entre un cafè amb càpsula o un cafè molt o un cafè amb una càpsula que sigui sostenible o compostable. Per què us dic que això? Si jo ara pregunto qui gasta cafè amb càpsula, és possible que hi hagi unes quantes persones que em diguin que si jo aixeco la mà, jo gasto cafè amb càpsula. Per què el gasto amb càpsula? Quin és el meu argument? Doncs perquè ningú més a casa en gasta. I sóc jo l'únic que em prenc un al matí quan em llevo i és sagrat, m'haig de prendre bé el cafè perquè si no, no rullo. Però és igual, perquè si me'n vaig a dormir i em prenc un cafè, dormo igual de bé. No, segurament és un tema més de placebo que d'estimulació. Però bé, perquè em ve de gust aquell gustet, m'agrada un cafè fort, sense sucre, potent, etc. Per tant, no em convencereu amb la italiana. Aleshores, a partir d'aquí, ja fa anys que vaig optar per les càpsules compostables, perquè entenc que les càpsules, clar, no puc dir marques, les del George Clooney, doncs són d'alumini o són de plàstic. Però és que cada dia a Espanya se'n gasten 19 milions al dia. 19 milions. Això no és sostenible. O sigui, l'enhorabona al George Clooney i als inventors perquè, o sigui, l'enhorabona o no, no ho sé, però l'enhorabona perquè ha disparat el consum de cafè mundial. És a dir, els productors de cafè van veure com a partir de les càpsules se'ls disparaven les vendes, etcètera, etcètera. Però carai, si pel mateix preu o fins i tot menys, si compres alguna marca blanca, estic pensant en un súper i que ven carn i que està per allà a prop de Cervera i té moltes botigues i tot això, doncs els prestatges i té una marca blanca immensa de molts tipus de cafè i tots amb càpsula compostable i a un preu rebentat. Vull dir, clar, em direu, no val res el cafè, no ho sé, és a dir, enteneu-me, que al final provem-ho, valorem-ho,
però abocar l'estadística ens diu que cada 100 càpsules 5 al cicle, 95 van a la resta. Bueno, no us estic dient que no consumiu cafè, però mirem de ser una mica proactius, doncs això, en l'agroalimentari, el comprar, etc, etc. Podria anar més enllà, podria anar amb els residus, podria anar amb la mobilitat. Acabo amb un exemple que és personal. El mes de febrer passat vaig penjar un tuit a xarxes socials, unes línies, en què explicava el meu consum d'energia a casa. D'acord? En aquest consum d'energia hi ha quatre persones que hi vivim, jo, la meva dona i dos fills, un en té 23 i l'altre en té 11. I, bueno, són dos pisos, per tant, heu de pensar en un gran volum. No és que la meva dona visqui en un i en un altre. Moment fa 30 anys que ens vam casar i, bueno, encara estem junts, vull dir que no és el tema, però un és la feina de la meva dona i l'altre és la vivenda. Val? Aleshores, fa uns anys vàrem arribar a aquesta finca, és una finca que té pràcticament 60 anys, està a Terrassa, pis, 33 veïns, etc. I vàrem fer una rehabilitació. Jo li vaig dir a la meva dona que sí o sí havíem d'electrificar 100%. És a dir, que el que primer que faria és tallar el tubo del gas, etc. I ens donaríem de baixa del... Bé, no ho vaig tallar, el tub del gas. Va venir un operari, ho va fer molt bé, i va posar una aixeta i ho va tancar. Soc l'únic, que a dia d'avui, després de 10 anys, continua... Soc l'únic veí que no té gas. Primer perquè em sembla una estupidesa pagar 30 euros fixes per tenir gas. Entre els impostos, l'import, pagues 30 per tenir simplement el servei de gas. Gastis o no gastis, d'acord? I número dos, perquè l'electricitat és infinitament més eficient, i els motors i les calderes i tot, que no gas. Per exemple, un cotxe que sigui de combustió de cada 100 parts... 100 litres que gasta de benzina, 70 se'n van per escalfor, llancem, i 30 per la força del motor. És a dir, és un dispendi d'energia bestial. El motor elèctric està en el 90-92 d'eficiència. Llançarem 8-10 parts i n'aprofitem 90. D'acord? Igual li passa amb una caldera de gas. La climatització amb una bomba de calor. Una bomba de calor és, perquè ens entenguem, un aparell d'aire condicionat. L'únic que la condensadora de fora, que és aquell quadradet que té el ventilador allà amb una terrassa, amb una finestra, és d'una tecnologia que se'n diu bomba de calor d'aerotèrmia, que és 5 vegades més eficient que una convencional. De cada 500 euros te n'estalvies gran part d'ells. Amb un gastaràs 500 i aquí gastaràs poquíssim. Bé, a casa, el febrer passat, no el passat, el de l'any passat, vaig fer números i em direu, home, posa'ns el febrer actual. No, perquè hi ha una distorsió. Jo fa 10 anys que tinc un vehicle elèctric, i ara me'l vaig canviar i bueno, mesos esperant i mesos esperant, i l'hivern passat no he tingut vehicle elèctric. I per tant, si jo us dic que el rebut d'energia ara durant 6 mesos hi he posat benzina, no és l'electrificació real que jo he tingut durant uns quants anys. Ara tinc aquest forat de 6 mesos. Aleshores, el febrer passat, 3.000 quilòmetres de cotxes recorreguts, va ser l'energia elèctrica que vaig gastar,
sí que és veritat que no tota, però sí una part important, va ser fabricada, consumida a casa, amb energia A, per tant el cotxe me'n va moure el sol, el vent i l'aigua dels pantans, així de clar. I vaig fer 3.000 quilòmetres en un mes. La calefacció de dos pisos a 21 graus, fixa. Fixa vull dir 6 mesos engegada, les 24 hores. La meva dona ja sempre, bueno, sempre no, sovint. I per la seva feina, etc., doncs, home, si estàs a 19 tenim un problema. Val? Home, sabeu que 19 graus no és una temperatura de gaire confort. Però ja sabeu que hi ha la pobresa energètica, etc., hi ha altres elements. A partir d'aquí, 21 graus les 24 hores, l'aigua calenta de tothom, la cuina, etc., etc., i els 3.000 quilòmetres de cotxe. Factura de l'electricitat al mes de febrer, 237 euros. Un regal. Els mateixos quilowatts, això m'ho va fer el càlcul un enginyer expert en energia, el mateix preu de benzina, els 3.000 quilòmetres, etc., el febrer de l'any passat ens haguéssim acostat els 1.100 euros. Val? Per tant, l'electrificació realment és molt interessant, molt, molt, molt interessant, i hauríem de pensar cada cop més en doncs, aquesta electrificació. Direu, bueno, és que clar, el cotxe elèctric és molt car. Primer, tenir cotxe és molt car. A Barcelona no té cap sentit. A Barcelona és infinitament més econòmic anar amb taxi a tot arreu que tenir un cotxe. I dic amb taxi. Ja no us dic amb metro i autobús, és baratíssim. Estic ironitzant una miqueta, però és que és així. Mireu, jo ara vinc de Catalunya Ràdio. Hi ha un pàrquing que és el de Pau Casals, entre el Turó Parc i Francesc Macià, soterrani, un sàbat, que el lloguer de plaça mensual val 260 euros. Però clar, ja has de posar alguna cosa allà a sobre. Has de posar un cotxe. Has de posar una assegurança. I has de posar benzina. I has de posar un manteniment. I em deixo coses. O és que el cap de setmana vaig no sé on. Hòstia, perdó, aquí al Paral·lel hi ha una estació de lloguer de cotxes. Aquí, al Paral·lel, al costat de la benzinera dels pneumàtics les 24 hores. Bueno, no sé si encara hi ha els pneumàtics les 24 hores, però vaja, és allò tota la vida. Jo sempre he punxat amb tots els cotxes i sempre he acabat aquí o a la plaça Espanya. Sí, cada cotxe que he tingut sempre ha anat punxant, sempre, sempre, sempre. Bueno, un tema de la sort. Aleshores, i ara ja l'esquena, les he canviat sempre, les rodes, però ara ja l'esquena crec que la pròxima cridaré a algú que la canvi. Aleshores, on estava, que m'he parlat? Amb el cotxe. Aleshores, bueno, és infinitament més barat no tenir cotxe, no pagar assegurança, no pagar pàrquing. Si tenim un pàrquing te'l vens. I escolta, no sé què et dona, però posem per cas que et donin bastants milers d'euros, doncs aquests milers d'euros us sortirà molt més a compte anar de balneari cada 2x3. Val? I dic balneari perquè, hòstia, que et cuidin una miqueta, allò i tal, pues, jo no l'entenc com un lloc de vells, Potser és que ja m'he fet gran, jo entenc que és un lloc que et cuiden, Està bé, enteneu-me. Bueno, al final som, i acabo, som animals de costums, som animals amb inèrcies, som animals que ens costa virar, però canviar en molts casos val la pena i en alguns casos no ha de ser tan una muntanya. Per tant, convidar-vos doncs, això, una mobilitat molt més sostenible,
No vol dir anar amb bicicleta i amb patineta tot arreu, perquè hi ha qui diu, oh, bueno, què haig de fer? Jo amb la bicicleta, doncs escolta, transport públic, un taxi, ja està. Quan el necessites, i si no és imprescindible i tens una estoneta més, l'autobús és relativament confortable o bastant confortable, etc. I vivint a Barcelona, clar, aquesta xerrada, jo si la faig a Mollerussa o la faig a Berga, canvia completament. Em diuen, jo necessito un cotxe, no un. En tenim tres a la família, en tenim quatre. Jo he fet enquestes en els pobles i ja quan he dit un cotxe, dos, i hi ha gent que m'ha aixecat la mà per cinc cotxes, eh? A casa. Bueno, clar. Per tant, precs i preguntes. Va, m'he deixat moltes coses al tinter, però m'allargo. Jo aquesta tarda acabo d'assistir en un acte en què es parlava sobre educació i sostenibilitat. Parlaven experts molt savis, però no n'entren l'aigua clara. Aleshores, des del punt de vista... És el que passa de vegades amb els savis. No, ho dic. No, des del punt de vista vostre, que esteu al peu del canó, sobre el tema de la sostenibilitat... Sí, al peu del canó, sí. Quins suggeriments faríeu a l'àmbit de l'educació? Què cal fer a les escoles perquè, atès que una bona part de la sostenibilitat es deu al factor humà, doncs, a veure que aquests nois i noies que surten de les escoles, com han de sortir formats en aquest àmbit? I després una cosa que volia dir, si en pla d'una broma una mica macabra, Jo soc molt de bromes, Difícilment arribaràs al llindar de macabra amb mi, Jo recordo que la Mafalda deia que se para el mundo que yo me apeo. A veure, sabeu perfectament que els alumnes, les alumnes són micos de repetició. Per tant, allò que potser en alguns casos no veuen a casa, clar, és bo que ho vegin al col·legi en tots els sentits. En tots els sentits. Els de la bona educació, evidentment, dels papers a terra, etc., que evidentment això no té res a veure amb l'ecologia o la sostenibilitat o les caques de gos, no? Perquè recordo fa anys en unes escoles de la selva corregir en uns concursos i així treballs i feu treballs de medi ambient, caques de gos, treballs de caques de gos, treballs de caques de gos, i veies que la mateixa classe d'un col·le tots feien de caques de gos, no? I deies, hòstia, hem topat amb un professor, teneu-me, clar, fas amb un concurs de medi ambient i la teva preocupació pels teus alumnes és que facin treballs de caques de gos, hòstia, el llistó era molt baix. Però, per altra banda, et trobaves, per sort, jo ara estic en el punt del pitjor, no? Trobaves, per sort, nanos, nois i noies, amb un nivell prou bo, i després, com sempre, els que sortien de mare, i on hi veies en alguns casos algun familiar proper que es dedicava a alguns assumptes al voltant d'això. Bé, sigui com sigui, jo diria que evidentment el que és el reciclatge, el que és l'energia, la població no entén el perquè de l'electrificació en general, sigui perquè hi ha coses que no ens en preocupem, perquè no acabem. El que us he explicat simplement és això, que gran part del món es mou al voltant del petroli, del gas i del carbó, i que l'electricitat té unes virtuts bestials, també té unes pegues, però sobretot virtuts, i en definitiva aprofitar-ho és una obligació. I per tant, a més del reciclatge, a més de la cura medioambiental, d'espais naturals, de l'aigua, l'estalvi d'aigua, etc., jo crec que l'element energètic, d'una manera així, molt gràfica, molt didàctica, porteu un
rebut, ens jubilarem, clar, no, no els més petits amb un rebut, però sí que els més petits d'una manera, jo no soc pedagog, no? Però segurament d'una manera inicial els pots anar acostant i els hi pots fer entendre perquè s'ha de mirar, no? Jo crec que són aspectes fonamentals. Els residus ho són molt, perquè en els residus, avui al matí, un parell dels conferenciants, que és un, bueno, un gabinet de psicologia conductual molt especialitzat en el gremi mediambiental i especialment amb els dels residus, i venen d'Holanda, de Rotterdam, aquestes persones ho posaven molt sobre la taula. En els residus s'afloren una miqueta sentiments primaris, els de la part més estàtica de l'individu, etc. Bueno, en tot cas, jo crec que hauríem de mirar de desbloquejar aquests elements, perquè si no el medi ambient l'entenem només com recicla bé les caques de gos, no tallem arbres, que n'hem de tallar i n'hem de tallar molts, pel bé dels boscos catalans. Això en l'àmbit urbà no s'entén gaire, però ens ho diuen tots els experts. I per tant, tots aquests elements, també el dels boscos, etc., jo crec que hi hauria d'haver, si estem en emergència climàtica, una assignatura que fos, o uns continguts, no sé si assignatura, que fossin, doncs això, molt pedagògics i una mica més transversals del que són. I hi havia una altra pregunta, oi que sí? No, eh? Vale. Ah, sí, la broma, és veritat. Caram. Sabeu què passa, no, en una classe, quan els alumnes no aixequen el gas? Ai. No, jo volia preguntar-te, quan has dit allò de l'aire condicionat, sí, els aparells, però sí, jo tenia entès que era tan contaminant, el CO2, i ara tu acabes de dir que no, i és que ara són diferents. I... No, a veure, clar, jo suposo que estàs pensant en el tema dels refrigerants, que són els gasos, sí. No, això era respecte a l'ozó. Hi ha uns gasos, hi havia uns gasos que les seves emissions estaven carregant l'ozó. L'ozó, tots els estudis indiquen que després de 20-30 anys pràcticament d'erradicació d'aquests gasos, tot i que en molts països de tercera i quarta fila s'havien continuat fent servir, sembla que aquestes decisions de fa 30 anys han anat bé i el forat de la capa d'ozó s'està tancant. És a dir, que actuar produeix resultats. Sembla que no ens en recordem de la benzina sense plom. El plom és un cancerigen de primer ordre i bueno, el plom segurament la disminució ha fet ha provocat beneficis en la salut. Però cada any moren 4.000 persones directa o indirectament de la contaminació. El 48% de les consultes d'asma infantil a Sant Joan de Déu, hi ha un estudi, eh? 48% de l'asma infantil ve provocat, induït, amplificat del trànsit. I curiosament, Barcelona, per la seva configuració de vivenda i escoles, els alumnes de les famílies benestants són els que tenen més asma. Perquè viuen... No, al centre no. Als barris de la zona alta i els escolars, molts viuen al costat de la ronda de dalt. Viuen. Tenen les classes al costat de la ronda de dalt. I en aquells barris, amb trànsit intens, o moltes escoles de Gràcia, plaça Molina. Curiosament, no hi ha tant asma en zones més perifèriques de barris suburbials. És un estudi de l'IESA Global Barcelona, que és,
està aquí al costat de l'Hotel Arts, el Parc de Recerca Científica, 2.000 científics hi estudien, etc, etc. Ah, també hi ha gent de l'IS Global aquí? No. D'acord. Ah, preguntes, vinga. Escolta, jo he llegit algunes crítiques al cotxe elèctric, allò que et diuen no, que ara tots comprarem elèctric i resulta que no, com ens va passar amb els dièsel, que vam comprar dièsel i ara... Jo vaig comprar dièsel pensant que en aquell moment era bo i tot apuntava cap aquí. Però tinc amb aquella sensació de... Una cosa, quan... No l'hauria de tenir. D'aquí 25 anys trobarem coses més bones i pensarem que l'elèctric feia o provocava coses dolentes. Això segur, eh? Però en aquest moment... En aquest moment és l'opció més bona en diferència. Es parla de les bateries. Sí. Val? Tot és curiós com amb el cotxe elèctric hi ha hagut un allau de notícies i d'informes sobre bateries. I dic que és curiós perquè la majoria, en origen, surten de dos think tanks, grups d'opinió, d'influència, de l'ultradreta. Un de... no me'n recordaré del nom. Un de l'ultradreta americana i un altre de la seva sucursal europea, que està a Alemanya. Val? Moltes d'aquestes notícies surten de pagaments a professors per fer estudis que no els hi diuen. És a dir, per exemple, hi ha un professor a la presó als Estats Units que se'l vincula a la indústria petroliera per informes falsos, en què se li va dir que havia de estudiar molt bé la influència del sol en el clima. Diu, bueno, sí, ja la coneixem. Diu, no, però volem que ho estudiï molt a fons, molt a fons. Nosaltres, la Exxon, paguem 1 milió d'euros per aquest informe. Hòstia, bueno, m'hi posaré, m'hi posaré, ja sabeu que 1 milió d'euros és el que cobren els professors universitaris per qualsevol informe. Val? Bé, és curiós veure com no trobareu cap informe, o pràcticament cap, dels problemes dels milers de milions de bateries de liti dels telèfons mòbils. Perquè resulta que, clar, és una indústria nova i emergent i en creixement. Però, en canvi, trobem centenars d'informes, s'han fixat en la bateria, d'un element, que és el cotxe de combustió, que ara es vol canviar elèctric. Aleshores, bueno, clar, aquí hi ha informacions interessades. Simplement dir que una bateria d'un cotxe ja de l'última gamma, a un preu aproximadament de 28.000, 30.000, 32.000 euros, et farà 450 quilòmetres, aquest cotxe, i el cost de l'energia amb tarifa vall a casa teva, per fer els 450 quilòmetres, et costarà 2 euros. Número 1. Número 2. Aquest pack de bateries en els cotxes que porten liti ferrofosfat porten 10 quilos de liti, d'acord? I un cotxe de combustió porta 5 litres d'oli, motor. Val? Curiós tampoc que els informes no diuen que 2.600 milions de vehicles amb 5 litres d'oli, que cada vegada l'has de canviar, creen milers, centenars de milions de litres d'oli motor, que és un residu nefast. I en canvi ens preocupem per 10 quilos de liti, que en el moment que la bateria deixa de funcionar, jo puc treure aquestes cel·les de la bateria i me l'emporto a casa. I puc
emmagatzemar energia, emmagatzemar-la a l'hora barata, a la nit o al cap de setmana, i gastar-la a l'hora cara. Val? Això ja hi ha vivendes que ho estan fent. D'acord? I em diràs, home, però s'han gastat pel cotxe. Ja les treu el cotxe. Perquè el cotxe normalment amb, una auto, amb un descens de la seva eficiència cap al 60-65% diu, ja no puc fer els 450, en puc fer 300. No, però pots fer 300. No sé si m'explico. Les bateries dels cotxes elèctrics tenen garantia del fabricant d'entre 150.000, depèn de la marca, i 200.000 quilòmetres, o 8 anys. Les de LFP, les de litiferrofosfat, ja hi ha bateries, la majoria d'elles t'aguanten fins al 70% d'eficiència, no fa 30 punts, fins als 800.000 o 1 milió de quilòmetres. Aleshores, amb un vehicle elèctric que tens 1.200 peces menys punt de combustió, com el pots criminalitzar? Perquè fabricar 1.200 peces, corretges, embragatge, filtres, caixes de canvis, tot això no ho pot el vehicle elèctric. El meu vehicle porta un únic pedal. Porta el de freno, però no el fa servir mai. Només si l'instint, abans te'l clavarà el cotxe pels sensors i tot això, però si l'instint, si tu vas a xocar amb un del davant, l'instint t'anirà el freno. Però en circulació normal tu mai tocaràs el fre, aixecaràs el peu del gas i el motor frena. Això vol dir que amb 1 milió de quilòmetres no li canviaràs les pastilles de fre. Les pastilles de fre, els ferodos, són un dels elements més cancerígens que hi ha a les ciutats i de partícules en suspensió. Per tant, no tot són virtuts en el cotxe elèctric, jo t'he contestat ara bla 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 bla, però hi ha unes informacions que sabem d'on venen, que sabem, bueno, al final cada vegada que jo trec informació a la tele i tinc uns quants correus que he anat contestant, etc., informació sobre l'energia nuclear se'n tiren a la llogar. Hi ha molts interessos, molts, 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 i el cotxe elèctric no és la panacea, ni ho serà, possiblement d'aquí 25 anys o 30 estarem en una altra història i pensarem que l'elèctric serà un error, com el dièsel estat, etc., etc. De moment sabem que és el millor i més ràpid que tenim al nostre abast. L'hidrogen de moment ni està ni se l'espera ja. Una tecnologia molt més complexa, que sí que comencem a tenir petits tastos, però que bé, al final la seva implantació és això, molt, molt més complexa. Hauríem d'anar acabant. Última pregunta. Que tanquen la casa. Que no es creu. Vinga. Res, jo volia donar les gràcies en nom de l'associació, que fins que passa una estona, a part de molt agradable, de anar imaginant i anar pensant. I, ui, no acabaríem, eh? No, no acabaríem mai. De tota manera, jo els volia dir que, enllaçant amb la primera intervenció que t'ha fet des del teu auditori, sí. A les escoles sí que hi ha d'haver una preocupació, realment, en com s'han de... com s'han d'enfocar i com s'han de plantejar aquests temes. Però és que no sabem ni els adults també. Oh, clar, eh? No creus que nosaltres, per estar una mica al corrent, ens hem hagut d'entendre i dir, escolta, a veure si trobem un meteoròleg. Sí. Per tenir... No, no, però tots, si li passa a la meva dona, jo tinc al costat, clar, no, teniu el que us vull dir, que al final estem en una novetat, és una revolució, una revolució de l'A a la Z, el que passa és que quan hi estàs immers no n'ets conscient, però és una revolució molt profunda, és estructural, i bueno, per entremig doncs sempre canviant, perquè és que el que avui serveix o s'ha sigut servirà i ja està, no? Jo volia dir que
Jo vull dir una altra cosa, espera, i això que estic ara de les bateries em fa molt goig. Ah, per cert, perdoneu, les bateries de liti ja estan en procés de desaparició. Sí. És a dir, pràcticament totes ja van cap al sodi, que és un material extraordinàriament abundant, etc, etc, etc. És a dir, que ningú es quedi amb fotos fixes de res. De res, de res. Clar. Però aquestes bateries, jo el que volia dir és que al poble, a casa, nosaltres tenim instal·lades plaques solars des de fa vora un any, amb dos fileres, perquè la casa és molt gran i es pot fer, i tenim un acumulador que ens l'han notat uns xavals amb bateries de liti i fem llum per tot el poble. Tot el poble podria anar amb aquesta llum. I una cosa. Què? Sabeu que la producció d'allà la podeu abocar aquí? Sí, però has de ser el mateix propietari, sí, i la mateixa companyia. Sí. Sí, ha de ser el mateix nom els dos. Escolta, doncs si ho pogués fer, fixa't, jo s'estalviaria allò. Clar, sí. Per exemple, imagineu que teniu la caseta de la vostra àvia que era de Carboneres, allà a Almeria. Sí. Déu lloc, eh? Tràvia, que venia d'allà, o l'anari de Múrcia, que estic pensant en un lloc de molt de sol, eh? Que aquí també em fa molt. Imagineu-vos que allò està de mala mort, hi ha un contracte miserable de llum, per una bombeta que encara és de quan els dinosaures pedalaven per allà, etc, etc, etc. Bueno, això pot ser una segona residència en un altre lloc, o jo què sé, una herència i d'això. Allò ho omples de plaques solars, el tros erm o el que sigui, i t'aboca l'electricitat aquí. Evidentment no hi ha cap cable tirat, és un recompte de comptadors, i pam, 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 i veus allà el descompte de la factura i dius, caram, anava a dir collons, però no ho puc dir, caram. I és així, i la gent que té energia solar, quan mires el mòbil amb l'aplicació i veus els quilowatts que t'està produint. Maria, Maria, posa... O faré al revés. Pep, posa la rentadora, posa els calçotets, les tovalloles, que escolta, que li sobra electricitat. Sí, sí. Clar, és una nova joguina. És una nova joguina. Hem d'anar cap aquí. Jo no us volia dir una cosa respecte al que has dit tu, el començament de les escoles. Si aneu a Barcelona, escoles més sostenibles de Barcelona, hi ha una quantitat de material des d'infantil fins a secundària per treballar la sostenibilitat de Barcelona bestial. I el 60% de les escoles de Barcelona estan en aquest projecte, que treballa tots els temes. Però aneu a aquella pàgina perquè, a més, es pot baixar tot tipus de material, que està molt bé perquè està molt ben explicat pels nens. Escolta, una petita pregunta. Els cotxes d'hidrogen tiraran endavant o no? Aviam. Primer, l'últim any, el 2022, crec que no es va vendre cap cotxe d'hidrogen a Espanya. I a Catalunya, per exemple, ara és el 7% de vendes. Els elèctrics, superat per Romania, amb un 9%. I el 15% a Portugal, o sigui, fem-nos un mirar una miqueta. Tots els respectes per Romania i Portugal, eh? El d'hidrogen, clar, els models que hi ha ara valen 60.000 euros. A on carregues? És que, clar, si a Repsol li preguntes desenvolupem l'hidrogen, li interessa moltíssim, perquè vol dir continuar tenint la paella pel mànec. Per això et volen vendre l'hidrogen i que hem de fer un tub cap a Alemanya. Clar, el tub cap a Alemanya és sinistre. Sinistre. Per què? Perquè si ara us presentés el mapa de segons quins dies dels preus a Europa de l'energia o a Espanya i Portugal, hi ha caps de setmana que el preu està a 2 o 3 euros al quilowatt hora a Espanya i Portugal, i a 100 euros a Alemanya, França, etc., a la mateixa hora. Aleshores, les empreses on invertiran? Aquí. Si tu fabriques amb moltes renovables, molta electricitat, i fas un tub amb hidrogen verd, perquè ho has fabricat amb aquestes renovables, i els envies l'energia neta,
en els alemanys, les empreses s'instal·laran a Alemanya. Clar. Ho hem de deixar, eh? Sí, gràcies.